Més novetats sanitàries, un quiròfan mòbil que permet practicar intervencions en qualsevol punt de l'Hospital La Fe de València. L'han començat a utilitzar en l'àrea d'oftalmologia. Redueixen el temps de preparació dels pacients i l'àrea estèril recrea les mateixes condicions que un quiròfan convencional. John s'ha de posar una injecció intraocular. Avui no entrarà al quiròfan com fins ara. La intervenció la fan a la mateixa zona de consultes d'oftalmologia de l'Hospital La Fe, amb este quiròfan mòbil. És el primer hospital públic que l'utiliza. Antes de tener el arc estéril, si yo no hubiera venido y hubiéramos tenido que citarlo en otra ocasión para acceder al quirófano y de esa manera poder administrarle el tratamiento intraocular. Aquí, en el mismo día de la consulta, podemos inmediatamente pincharle. L'arc estèril permet recrear unes condicions de seguretat equivalents a les d'un quiròfan en qualsevol àrea del centre, fins al punt que es podrien fer operacions tan delicades com, per exemple, trasplantaments de còrnia o eliminació de cataractes. Al servici d'oftalmologia preveuen incrementar un 30% el nombre d'operacions amb este nou sistema. Mantiene un sistema de aire completamente estéril, por lo tanto esa cabina la podemos instalar en cualquier zona no estèril que tengamos del hospital. Vores en pacients han sigut operats en este quiròfan mòbil al llarg del mes que fa que funciona. Els socialistes valencians van presentar candidatures per a les pròximes eleccions municipals.